tant per als pressupostos del 2022 com per les ordenances fiscals de l'any 22, des del grup de Junts per Mataró ens oposem i votarem en contra de la proposta que realitza aquest govern perquè, entre altres coses, i pel que fa a les ordenances fiscals, es mantenen amb la pujada fiscal del primer i segon any del mandat, de manera que nosaltres ja vam advertir que si no hi havia una baixada impositiva a demanar-los i als contribuents de la ciutat, no estaríem d'acord amb aquestes ordenances. Doncs entenem que estem en una situació de crisi, en una situació de pandèmia. A l'administració pública li tocava fer un esforç que no s'ha vist doncs, correspost de la mateixa manera que se li demana a la ciutadania. Aquest esforç s'havia de traduir, i ara ja passem al pressupost, s'havia de traduir també en un pla o en un ambiciós pla de racionalització de l'administració pública local, cosa que no s'ha produït. No s'està treballant en una organització i en una gestió de l'Ajuntament que enteníem que havia de ser un dels punts importants i per això hem presentat propostes com la de l'oficina a la residència durant aquest mandat i d'altres que estan d'alguna manera encaminades a que sigui una administració més eficient, més eficaç, que pugui donar una resposta més efectiva als problemes de la ciutadania, que es pugui apropar a les inquietuds que té la gent de Mataró, però no és així. Simplement es planteja el pressupost més alt de tota la història, un pressupost que bàsicament només dedica un 10% a inversions, el 90% és estructural, o sigui, continuem amb sous, continuem doncs, amb tot els recursos per la gestió del dia a dia municipal, és important, però nosaltres creiem que hi hauria d'haver aquest esforç que no s'està veient. Per altra banda, no es veiem tampoc reflexat en aquest pressupost els objectius de transició energètica i els reptes de sostenibilitat previstos per l'any 2050. Nosaltres, a l'efecte, també vam presentar propostes com puguin ser la de l'oficina de la rehabilitació, separar no, del tema de llicències, doncs, totes aquelles llicències que han de ser d'obra nova per totes aquelles que han de ser de rehabilitació per adequar doncs, els habitatges o les immobles doncs, als nous objectius d'eficiència energètica. En aquest sentit, tampoc se'ns ha volgut escoltar. I, per últim, tampoc veiem que sigui un pressupost que projecti la promoció i la capitalitat de la nostra ciutat al Maresme. A l'efecte, també, hem presentat diferents propostes, com puguin ser la residència d'estudiants, la possibilitat de tenir una estació d'autobús a la ciutat. Tot això doncs, no es contempla. No veiem que hi hagi un model definit de ciutat. No veiem que aquest govern vulgui, d'alguna manera, projectar un pressupost ambiciós amb uns objectius clars polítics per Mataró. I per tot això, doncs, el nostre vot a aquest ple del dijous serà negatiu.